Bé, doncs, primer de tot agrair a les companyes de Nació Andaluza i del Casal d'haver-nos convidat a aquest acte. A mi m'havia comentat que parlés una mica sobre el que seria la sobirania municipal, no? I la veritat és que la sobirania municipal cada dia és més petita i per tant podria dir que fins aquí ja estaria tot explicat, no? El que passa és que jo crec que els països catalans no és cap novetat que tinguem un estat en contra, sinó que hem tingut un estat que quan s'ha creat com a tal ha estat sempre en contra de les nacions que aquest mateix estat oprimia, i per tant els catalans i catalanes del nord o del sud sempre han tingut, sigui l'estat francès o sigui l'estat espanyol, l'hem tingut en contra, i per tant hem hagut d'intentar construir les nostres pròpies organitzacions, intentar construir les nostres pròpies estructures paral·leles amb un estat que ens ha anat bàsicament a la contra. I òbviament no hi ha cap estat que sigui neutral, tots els estats tenen uns interessos i normalment són interessos de classe, de les classes adinerades enfront de les classes populars, però en el nostre cas, com també en Andalusia, aquest estat no només ha anat a la contra per una qüestió de classe, sinó que també ha anat a la contra per una qüestió nacional. A nivell municipal, en què es tradueix això, no? En l'actualitat, per no fer un repàs històric, no? Doncs parlaré dos exemples que penso que evidencien bastant, no? Un seria el tema del CIE, no? Crec que no ens falta explicar el que és el CIE, ha estat bastant a les portades, ha parlat bastant del centre d'internament d'estrangers a la zona franca, en concret a Barcelona, i és una mostra molt clara de com és igual les competències que hi haguin a nivell municipal, és igual les competències que hi haguin dins del marc autonòmic, perquè finalment és a l'estat central, Madrid en aquest cas, no, com a seu del govern central, qui decideix quin tipus de presó, perquè realment allò és una presó, i on s'ubica, no? Malgrat, torno a repetir, certs intents per part de l'Ajuntament que han significat, com deia abans, titulars, no? Semblaven que es anava a tancar el CIE, però una qüestió purament administrativa, bàsicament perquè el que avui dia és un CIE abans era una comissaria, per exemple, hi havia cavalls de la Policia Nacional, doncs com que podem dir que tenen aquesta actitud, no? Des del govern central prepotent, directament van transformar la comissaria en un CIE, en un lloc on internaven estrangers, sense demanar el permís o el canvi de funcionament dels usos que allà es feien. Llavors, podem dir que per aquesta qüestió legal l'Ajuntament va plantejar, doncs, que no podia estar obert perquè no estava fent l'ús que suposadament tenia permès. Ho va centrar directament i ha contestat. No només no ha contestat, sinó que no ha deixat que els propis tècnics de l'Ajuntament entressin per veure si, per exemple, el pla de seguretat de foc i incendi era correcte, etcètera. Directament no ha deixat entrar i, per tant, no s'ha pogut tirar endavant el plantejament que feia l'Ajuntament de tancament. I tot això, tot indica que acabarà en un contenciós administratiu força llarg. I, per tant, finalment, la competència estatal d'aquest tipus de centres, malgrat que la població ha mostrat per activa i per passiva, i els partits a nivell parlamentari, a nivell municipal, han mostrat la seva voluntat i la seva predisposició a que tanqués aquest centre, doncs malgrat que hi ha una majoria que obertament diu que no vol aquest centre, finalment l'estat central decideix que aquest centre continua obert. I no només això, sinó que quan l'Ajuntament planteja que buscarà la via administrativa per tancar-lo, el reobre aquell mateix dia, com un acte de dir, aquí mano jo, el que tu plantegis no té massa importància, no? Això per un costat, no? El tema del CIE i tot el que implica també a nivell de les contradiccions amb el propi Ajuntament, no? Òbviament el CIE és potser la cadena final, no?, de tot el procés, tota la maquinària racista, no?, de la llei d'estrangeria, que comença des de la valla, no?, o el mur, com vulguis dir, i acaben les expulsions, no?
i que troben la contradicció, per exemple, no? Que el propi ajuntament que diu que per vies administratives vol tancar el CIE, doncs la pròpia policia local, no, la Guàrdia Urbana, doncs entrega, com ha succeït, no, a persones a la Policia Nacional que finalment acaben en un CIE. Per tant, tenim aquesta gran contradicció a la vegada, no? Això en relació a aquest tema. L'altre tema que volia, que també mostra, no, la manca de sobirania municipal i també a vegades la manca de voluntat política, com intentaré explicar, té a veure amb el treball. No? Perquè es fa una idea, l'Ajuntament de Barcelona té aproximadament uns 12.000 treballadors i treballadores, dels quals 6.000 són funcionaris, dels 6.000, 3.000 són guàrdies urbanes, i la resta no. Són personal laboral, són interins, i després té aproximadament, perquè nosaltres quan vam entrar a l'Ajuntament vam demanar, una de les primeres coses que hem demanat fa un any i mig, és que ens donessin un mapeig de totes les privatitzacions i externalitzacions que hi ha al voltant de l'Ajuntament, dels instituts municipals, de les empreses municipals, dels consorcis, i la resposta va ser que això no s'havia fet mai i que de fet no sabien quanta gent ni en quines condicions estaven treballant de manera externalitzada. El que sí que sabíem és que estaven en molt pitjors condicions que els que estaven en plantilla pròpia de l'Ajuntament. Doncs aquestes privatitzacions, aquestes externalitzacions, una es dona per voluntat política, no? Sobretot a partir de l'any 92, no? Comença tot un procés, no? Després dels Jocs Olímpics, recordem, no? Els Jocs Olímpics no s'acaben de pagar si no vaig apretar directe fins al 2004. Del 92 al 2004 estem pagant el deute dels Jocs Olímpics i des del 92 comencen a privatitzar i comencen a externalitzar de manera massiva molts dels serveis públics que realitza l'Ajuntament. I això vol dir des d'externalitzar tasques de treballadors i treballadores de parcs i jardins, a externalitzar els treballs de la televisió de Barcelona, no, de Barcelona TV, fins a arribar a externalitzar el grau de les actes que es prenen a les comissions del propi ajuntament les fa una empresa externa. O sigui, el nivell és molt gran. I el nivell és molt gran per un motiu ideològic neoliberal, que és hem d'aprimar tot el públic i, per tant, hem de passar tot aquest negoci o tot aquest volum de possible negoci, no, des de la visió neoliberal, de mans públiques a mans privades, amb el que això també implica de crear relacions amb diferents empreses que guanyen els concursos i les licitacions. Per tant, per un costat ve la visió neoliberal d'aprimar les estructures de serveis públics per donar-li a les empreses privades per benefici privat, i l'altra hi ha la part que és que el propi estat espanyol, el propi govern central, mitjançant la llei de pressupostos i la pròpia ARSAL, el que fa és impedeix que els propis ajuntaments puguin, quan es jubila un treballador públic, puguin reemplaçar aquest treballador per un altre. Per tant, d'alguna manera també empenyen a externalitzar. Dic en alguns sectors, perquè la llei de pressupostos diu que una lectura, que és la lectura que ha fet sempre tots els governs que han anat a l'Ajuntament de tots els colors, no? Des del PSC, Iniciativa, Convergència i Unió i ara el Segon Comú, la lectura és no podem reemplaçar funcionaris perquè la llei de pressupostos no ens impedeix, i els únics que es deixen reemplaçar són els agents d'ordre, el conjunt de la Guàrdia Urbana. Casualitat, segurament. El que passa és que, com deia, hi ha una part de voluntat política. I aquesta és on nosaltres, a part de qüestions legals, nosaltres entenem que sí que hi ha marge suficient per poder internalitzar i, per tant, revertir tot aquest procés d'externalitzacions i privatitzacions tan fortes, i no veiem aquesta voluntat política per part municipal actualment. Posaré un exemple que jo crec que és el paradigma del procés privatitzador a l'Ajuntament de Barcelona. La televisió de Barcelona, BTV. Aquesta televisió està regida per una empresa que es diu ICB. ICB amb B, no amb B baixa. Que té una plantilla aproximadament de 16 persones i en té externalitzades aproximadament 200. En diferents empreses, molts també com a falsos autònoms, tota la gent
dels sectors de comunicació grans, sobretot saben el que és, no? Ser un fals autònom és, suposadament, tu treballes per diferents empreses com a autònom, en realitat només treballes per un. Per tant, ets un fals autònom. Per tant, estan fent una, hi ha una situació laboral irregular, il·legal, i que les grans empreses fan, no passa res, vull dir, que ho estan fent dia sí, dia també. Què va passar a aquesta empresa? Doncs va passar que certes treballadores van denunciar aquesta cessió il·legal de treballadors que hi havia, en el sentit que tu no pots treballar en un centre de treball sota el comandament d'uns directius que són de l'empresa pública amb un email de la pròpia empresa pública, però contractat per una empresa o per una subcontrata. Això es diu cessió il·legal de treballadors. Bueno, van denunciar i van guanyar el judici. I van guanyar el judici i nosaltres li vam dir a l'Ajuntament de Barcelona: aquesta és la porta que us han obert per començar a revertir el procés de privatització. I el que va passar és que van decidir, mitjançant el Consell d'Administració, no, d'aquesta empresa, en el qual estan representats 5 representants, un per cada grup municipal que hi havia fins ara, no, a l'Ajuntament, Convergència, PSC, Esquerra, Iniciativa, no, ara ja és 2 més, no, d'estar Ciutadans estem nosaltres, però encara no tenim representació al Consell d'Administració. I el Consell d'Administració va plantejar que el ple de l'Ajuntament decidís si feia un recurs o no feia un recurs. Aquesta victòria judicial de les treballadores, que implicava que havien de ser internalitzades, que havien de passar a ser plantilla pròpia de l'empresa municipal. Això es va portar al ple com a proposició. I es va portar com a proposició, que vol dir que no és legalment vinculant. Vull dir que la majoria del ple aprova una cosa, però no hi ha cap vinculació legal. Nosaltres som molt modestos i diem que portem un any i mig a l'Ajuntament i estem aprenent. Estem aprenent com funciona tot allò. Ja diem que és una maquinària que funciona perquè res canvia, sinó que si les coses canvien és malgrat les institucions. I quan vam veure que des del govern es presentava com a proposició, vam quedar una mica estranyats. I jo mateix, no, vaig tenir la conversa amb el primer tinent d'alcaldia, no, amb el Pissarello, no, li vaig dir: això per què ho presenteu com a proposició si no és legalment vinculant? Això no et portarà problemes? No ho sé, això parlo amb el Jordi Martí, perquè això és una qüestió tècnica. Jordi Martí és el gerent municipal que abans era el dirigent del PSC. Tot queda a casa, per dir-ho d'alguna manera. Vaig trucar a Jordi Martí i em va dir: no, això és una qüestió política. Això tindrem d'alcaldia a decidir si vol que sigui una proposició o un expedient. Bueno, ja tens dues respostes diferents del govern. Però finalment va anar com a proposició, es va aprovar per majoria i el Consell d'Administració va decidir no fer cas al ple de l'Ajuntament. O sigui, suposadament l'espai de sobirania municipal més gran de l'Ajuntament és el plenari. El plenari va dir: no recorris, per tant, que passi a ser sentència ferma, per tant, aquestes treballadores han de passar a ser empleades públiques, i el Consell d'Administració va dir: no m'agrada el que heu decidit, vaig a recórrer. I això és el que va fer. Va recórrer, ha arribat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i han tornat a guanyar les treballadores. I ara ens tornem a trobar en el mateix. De fet, demà fem una roda de premsa amb les treballadores de l'empresa externalitzada que les van acomiadar, no, perquè a la que denuncies els llocs de treball t'acomiaden, per tornar a explicar-les: han tornat a guanyar, què penseu fer ara? Torneu a recórrer al Tribunal Suprem Espanyol o ara sí ja no recorreu, per tant passa sentència ferma, per tant internalitzeu de una futura vegada ja aquestes treballadores que porten quasi un any acomiadades. I veurem. El que tenim clar és que m'ha pres la lliçó de: com a proposició no ho porteu, perquè carregarem contra vosaltres si ho feu. Si ho porteu, ho porteu com a expedient, que com a expedient és legalment vinculant i per tant el Consell d'Administració sí o sí haurà de fer el que digui aquest plenari. Per això deia que òbviament hi ha una part que és la llei de pressupostos estatal, que legalment intenta que s'externalitzi o que el que seria la part estatal, pública, es vagi aprimant, però també hi ha una part de voluntat política. I nosaltres ho hem vist en el sentit que quasi bé totes les externalitzacions han tornat a sortir a concurs i per tant s'han mantingut en una situació de posar-ho en mans privades. Totes les que venien del PSC, totes les que venien de Convergència, i les poques que no s'ha fet això, que s'ha internalitzat, són perquè des del nostre grup
com el Sala i el Pia, vam plantejar de dir, oh, aquestes treballadores s'internalitzen i passen a ser part de l'empresa pública, o nosaltres no podem votar a favor de la modificació pressupostària. Això van acceptar-ho i per tant nosaltres vam permetre que la modificació pressupostària tirés endavant. Bueno, són dos petits exemples, no?, de com tens un estat centralista que impedeix que els propis municipis decideixin si volen, per exemple, tenir un centre d'internament d'estrangers al seu municipi o si volen tindre un sector públic més gran enfront d'un sector privat que es beneficia de certs serveis que són bàsics, no? I per anar acabant, per no estendre molt, en qüestions que sí tenen competència, no, que l'Estat no té res a dir, o sigui, no té res a dir. Tens la competència pura i dura, doncs anem a veure què fem també, no? En el tema del conflicte polític, no?, que hi ha ara mateix en relació a la independència, no? En relació a la independència i en relació al model d'estat que existeix actualment, no? Tenim una democràcia monàrquica i constitucional. I segons la Vanguardia abans teníem una democràcia orgànica. Jo sempre dic, segons la Vanguardia, nosaltres hem viscut sempre en democràcia. Això, segons la Vanguardia. I això no ho hem de perdre mai de vista. Anem a parlar d'aquest model, no? I de com s'ha postulat dins els grups municipals dintre l'Ajuntament en temes que tenen a veure amb el model. Parlem de monarquies. Nosaltres vam plantejar una proposició que venia a dir que s'havia declarat a la monarquia espanyola com a non grata. Bueno, què ens vam trobar? Ens vam trobar que aquesta proposició no va tirar endavant. També s'ha de dir que totes les proposicions que presenta l'oposició no són legalment vinculants. Però bueno, era un gest, no? Barcelona es declara la monarquia espanyola non grata. Segurament tindria bastanta repercussió. Què ens vam trobar? Doncs ens vam trobar que el grup de Barcelona en Comú es va abstenir, ens vam trobar que el grup de Convergència i Unió, perquè l'Ajuntament de Barcelona es diu Convergència i Unió, també es va abstenir. I gràcies a aquestes dues abstencions, òbviament, PSC, Ciutadans, PP, mantenen una majoria molt per sobre d'Esquerra Republicana i nosaltres. Amb una cosa tan senzilla com aquesta, que era una mostra clara de plantejaments republicans i per tant de confrontar una monarquia que no vaig explicar l'historial de la monarquia, no? Tots els que estem, totes les que estem aquí ja el sabem, es van abstenir. Bé, doncs sí, això ja ho tenim, no? En una altra de les qüestions que jo crec que també explica com ha anat la... Bueno, ells li diuen la transició, jo li dic la transacció, no? Del règim democràtic orgànic al règim democràtic constitucional i monàrquic, no? Nosaltres entrem a l'Ajuntament, ens toca anar a la primera comissió de seguretat i des de la nostra ingenuïtat política, en realitat, no? Se'ns presenta un expedient sobre les medalles que van entregar a la Guàrdia Urbana, medalles d'or, plata, tot això. I preguntem, no? Això, sota quin reglament es donen aquestes medalles? Perquè vam estar mirant el conveni, no?, de funcionaris, ells tenen un plus, no?, de periodicitat, però el tema de medalles no sortirà. Bueno, vam trigar un mes a que ens donessin el reglament i quan el vam rebre vam veure que el reglament estava en castellà, el qual ens va cridar una mica l'atenció. Llavors vam mirar i vam dir, aquest reglament és de l'any 76. Les primeres eleccions municipals sota règim democràtic, constitucional i monàrquic són del 79. Per tant, hi ha un reglament a dia d'avui en aquest Ajuntament, un reglament franquista, vigent, que s'utilitza per donar medalles a la Guàrdia Urbana i als bombers, tot s'ha de dir, que van aprovar sota règim de democràcia orgànica i que 32 anys de govern del PSC amb el SUC, amb Iniciativa, a vegades amb Esquerra Republicana, no han modificat. Bueno, ni han derogat, no vaig a parlar de derogar. Ni han modificat. I 4 anys de Convergència i Unió amb, dintre del processisme, tampoc el van tocar. Llavors arribem nosaltres, ens trobem això, aixequem la mà i dic, doneu, és que no és realment franquista aquí encara vigent. I tenen que acceptar-ho. Sí, bueno, és que no sap, bueno, estava allà, ningú ha qüestionat res mai, no? Sobre, hi ha certs temes, no? I jo crec que explica la transacció, és que hi ha temes que no es qüestionen, que no es parlen, que no es diuen a ell, potser això, perquè si ho fas, intenten infantilitzar, s'intenten burlar, intenten dir que això són ferides que ja s'haurien d'oblidar, també ja van blanquejant la història d'alguns, no? Diríem el cas de Samaranch, però que mostra que finalment, no, 40 anys després,
el no haver ruptura, doncs el que vam tenir és continuisme polític. I nosaltres pensem, no, des del municipalisme, que és una eina fonamental per aquesta ruptura que nosaltres volem, no només per Catalunya, nosaltres volem pels països catalans, i creiem que des dels municipis, doncs, és també una eina que ens ha de servir per 40 anys després aconseguir aquesta ruptura que trenqui, òbviament, amb una Constitució que ens lliga manu militare, no? Sí, perquè recordem, no? L'article l'exèrcit està per la unitat d'edat, això ve directament del Ministeri de Defensa. Llavors, nosaltres entenem que aquest, ha arribat ja el moment, pensem que ja no es pot estirar més el xiclet del processisme, no? Que comencem a parlar de la larga marxa del processisme, no? S'ha acabat, no? Si l'any vinent o caixa o faixa, i que el municipalisme serà una de les peces claus per aconseguir aquesta ruptura. I jo crec que l'Estat també és conscient de que el municipalisme serà una peça clau, i per això mateix estan intentant, doncs, empurar, no, el Joan Roma, el 22, bueno, tots els diferents companys i companyes que a nivell municipal han començat ja a fer desobediències clares sobre el seu model d'estat i per allò del nostre poble.